Aquesta Diada Nacional doncs, és una Diada Nacional molt important per Catalunya. Fa 4 dies el Parlament de Catalunya aprovava una resolució demanant l'obertura d'un procés de negociació amb l'Estat per refer les relacions per el que fa referència a les polítiques fiscals, l'anomenat pacte fiscal o com nosaltres anomenem concert del segle XXI. I crec justament que aquesta Diada representa un abans i un després. El govern espanyol, el conjunt de la societat espanyola ha de ser conscient de que Catalunya ha dit prou, que no volem continuar amb aquesta política que ens ha arrossegat fins al dia d'avui, que volem un canvi substancial per la que fa referència a les relacions econòmiques, que volem acabar amb aquest sigrall que un dia sí i un altre més produeix de retallada constant de competències que són pròpies del govern de Catalunya, que no volem entrar en aquesta subhasta que s'està produint en l'àmbit estatal, de que hi ha comunitats doncs, que no volen tenir competències i que sembla que tots siguem igual, no. El que no vulgui tenir competències, doncs que les deixi, que faci el que vulgui, però Catalunya vol aprofundir amb el seu dret a cada dia tenir més nivell d'autogovern i sobretot amb el seu dret de poder comptar amb els seus recursos. No és de rebut que tinguem d'anar a demanar 5.000 milions d'euros a un fons de rescat quan l'Estat ens deu 3.500 milions d'euros reconeguts pel propi govern del PP quan estava a l'oposició o pel propi govern del PSOE quan estava a l'oposició. Aquestes són les coses que crec que generen més crispació, generen més, situacions de desigualtat en relació a la resta de l'Estat i per això jo crec que l'Estat ha de tenir consciència de que aquest 11 de setembre marca un abans i un després i que depèn en bona part de la resposta que rebem s'escriurà el futur de Catalunya i el futur de la pròpia Espanya.